Les persones que tenen 100 anys, moltes són molt lúcides, més muy... que lúcides, molt enteres. ¿no? Maria Dolores Siendones acaba de fer 100 anys i, a més de celebrar-ho amb família, l'alcalde Carla Ruiz i la regidora de Gent Gran l'han volgut visitar per felicitar-la és una generació que que ha arribat a tenir, a tenir 100 anys, són persones que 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 al llarg de la vida han han treballat molt, han tingut molt esforç i i que la veritat és és un mèrit arribar a, moltes vegades amb amb una situació de lucidesa, de de, de salut eh envejable a l'edat que tenen. La Maria Dolores, nascuda a Rute, Córdoba, el 4 de febrer de 1914, viu amb les seves filles i té una salut que gent més jove voldria. Se queja nunca, no está mala nunca, a veces le sube la tensión un poco, pero nada, le das de comer, come, la cuesta, a la hora que tú quieras, la... venga a dormir, pues ella dormí, no da ruido ninguno. Ella ha comido siempre muchísimo y muy bien, ella ha estado en su casa hasta hace unos 10 años que se vino, ha estado ella en su casa, ella se hacía su comida, lo que le apetecía y no ha tenido nunca enfermedad, solamente tiene que es diabética. y la tensión que a veces le sube, pero ahora la tiene molt controlada y bien. La família està molt contenta d'haver pogut celebrar aquest centenari, un fet que no els hi és nou, ja que una àvia de la pròpia Maria Dolores va viure fins als 104 anys.